Aquí darrere tenim la piscina del Poliesportiu Ricard, una piscina que porta tancada des del setembre del 2014, fa gairebé 10 anys. Una situació inacceptable per nosaltres, per Esquerra Republicana. Per això ahir vam portar una proposta per destinar els 2,1 milions d'euros que han vingut, que hem aconseguit de la Diputació de Barcelona, dedicada a inversions perquè reobri aquesta piscina. A nosaltres, els republicans, ens agrada complir amb els nostres compromisos electorals. Malauradament, però, la proposta va ser rebutjada perquè la piscina del Ricard mai ha estat una prioritat per a aquest equip de govern municipal actual. Per nosaltres no serà. Ja hem presentat 2 vegades el finançament per poder tirar endavant les obres i 2 vegades s'ha rebutjat. Ho presentarem una tercera, si cal. Per nosaltres, com dic, no serà.